La pedrera de Son de la Bau de l'empresa Bobsa i Matas e Hijos no ha obtingut la declaració d'impacte ambiental. Sense el vistiplau de Medi Ambient, el projecte de restauració i explotació ha quedat arxivat i, si volen continuar l'activitat, hauran de presentar un altre projecte. La Comissió Balear de Medi Ambient tindrà llavors 3 mesos per pronunciar-se. De moment, però, política industrial del govern, segons la llei de mines, hauria de procedir a ordenar el tancament i la retirada de la maquinària. Medi Ambient s'hi ha donat llum verd a la inversió de gairebé 70.000 euros que durà a terme la pedrera de Son Amat de Porreres a l'antic polvorí militar d'en Puig d'en Femella al mateix municipi. Uns terrenys de 354.000 metres quadrats on s'ubicarà el futur centre d'interpretació del massís de Randa, una mesura per compensar l'activitat extractora en una àrea natural d'especial interès en ell. Es reforestarà part de l'espai, es retiraran els residus, s'eliminarà flora invasora o la vegetació al·lòctona. És difícil compensar una cosa en l'altra, però com a mínim una cosa que no s'havia fet mai és això, que les mesures compensatòries puguin revertir en el municipi de Porreres. Ho vàrem demanar i nosaltres agraïm que la Conselleria de Medi Ambient i en aquest cas la de Mines també haguin vist amb bons ulls que se puguin executar aquí. No pot començar una fase d'explotació si no s'ha fet la mesura compensatòria prèvia. Cal recordar que l'any passat el govern balear li va renovar el permís d'explotació per 60 anys més.